Benvinguts, siau, un divendres més, una rondalla més. Avui mos toca la professora d'arts escèniques, que a més és directora de teatre, actriu i no sé quantes coses més, que mos ha de contar la rondalla que enguany hem triat per celebrar la Diada de Mossèn Alcover i per representar els alumnes, que és Nadengó. Una rondalla ben particular que ara mos descobriran a Joana Maria Massanet. Gràcies, Magdalena. Començarem per Nadengó. Nadengó, crec que la gent que ja m'ha dit abans que ja la sabeu, a part de que ja l'ho he significat. Bé, Nadengó. Això era i no era. Un bon brou fàcil de cadernera, un almú per mi i per tu una barcella. Bé, això era i no era. Una senyora rica, que tenia una fieta que s'anomenava Dengó. I per què? Perquè va néixer, ja com va sortir aquesta nineta, amb una Dengó. Aquesta dona, aquesta senyora, sa mare, sola de morir-se, va fer un testament. I amb aquest testament li posava que forçar no tindria herència si no se casava amb un home que tingués una Dengó. Molt bé. Aquella nina, que era guapa, ben petona, però que era més viva que una centella, ja vos podeu imaginar que no li faltaven de pretendents. I si un dia n'hi havia un, l'endemà n'hi havia dos, i l'altre n'hi havia tres. I així no s'aturava, però ella sempre deia que deia una Dengó. Un altre portal no me'n donen dos. A un altre portal no me'n donen dos. Així és. I els ambaixava, però clar, no volia ser Dengó. I amb això aquella és tota apurada, perquè era una home que no pot ser, jo necessito un home que tingui una Dengó, i comença a dir amb el dimoni em casaria, per tal de poder-me casar i tenir aquesta herència. Ui, amb Banyeta Verda ja hi va ser, amb Barrufet, ho va sentir, i ja vos podeu imaginar que va fer aquest home amb uns tres i no res, ja va ser enmig de plaça, ben vestida, com si fos un fardiner dels més galants de tots. I venga, passeja per davant el balcó de Nadengó, i venga, rialla va, rialla ve, i les criades que se passejaven per allà baix, què fan? Ui, aquest mos va bé, aquest anirà molt bé, li agradarà a la senyora, sa mare a la senyora, li diuen, vagi a la finestra, i a la finestra trobarà, veurà una gotet i ja veurà que té una Dengó. Que deis! I se n'hi va tot d'una, i diu, ja el podeu cridar, que he de parlar amb ell. I ja està, dit i fet. I ja són dins casa seva, i ella li diu, escolta, que mos hem de casar, diu, pensa que això no és una cosa que digui una dona, així com així, però és que tinc un fet, és que si vull tenir l'herència de casa nostra, m'he de casar amb un home que tingui una Dengó, i tu li tens, que ho hem de fer, que mos pot anar bé. I ell diu, ja haurien de ser casats. I ella diu, espera un poc, perquè no volen pregar les coses. I diu, i quan mos casam, diu, demà de matí. Molt bé, demà de matí, mos veurem i mos casarem. Se'n va, i amb això que ella comença a dir, i què? I amb qui m'he de casar? I qui és aquest? Si jo no el conec de res. I se'n va, i comença a pensar, no hi ha manera, i després pensa, se li encén el bombillet i diu, ai, he d'anar a xerrar amb el cavaller, que m'ho van posar en una altra condició, que havia de xerrar amb el cavaller, i el cavaller li diu, però tu saps què has fet? Si t'anàs anat, si aquest home és un barrufet, què dius, un barrufet, no pot ser, i ara què faré? Diu, bé, tu tranquil·la, si confies en mi, fes-la per allà de mi. Molt bé, i va ella, fa el que li diu el cavaller, i l'endemà de matí, quan ve Barrufet, amb tots els cols de darrere, que fan ben vestits amb unes carrosses que són d'or, en Barrufet li diu, escolta, vols pujar amb la nostra carrossa, que fan ell de més bon pura, i ell diu, no, diu, jo més vull pujar amb el cavaller. I puja damunt del cavaller, i el cavaller que fa per pujar? Comença a córrer, i no hi ha manera. No hi ha manera que el puguin agafar, els dimonis tots afuats,
i tots afuats, però el cavaller li havia dit una cosa, que no miràs a darrere, perquè si no es volia perquè un estal de dimonis en la llengua de fora amb uns peus de forca que li farien un gran banyam, que li feia molta por. I ella ben alerta a mirar darrere, ben aferrada a la crinera i venga, volta aquí, volta, i els dimonis que deien, el dimoni és aquest cavallet, que no el podem agafar. I li deien, si més dimoni que nosaltres, deien. Bé, res, i amb això que ella no pot pus de aguantar el cavallet i se gira darrere. Oh, quan se va girar la grossa, perquè va veure fum, llengües a la fora, banyam, una por dreta, ben enrevenada, unes potes que li fotem, un desastre. I aquesta nina només comença a fer ho sabíem fent això, i van fer el senyal de la creu que va passar. Se va obrir la terra amb un esclafit així de gros, que pot ser molt més gros, el dimoni va l'enterlaire, i tots s'envoleix la terra. I amb això se va acabar aquesta petita prova, aquesta aventura. Molt bé, una vegada que ha acabat aquesta història, el cavaller li diu, escolta, que no podràs ara no poden tornar a casa nostra, perquè si no te trobarà amb el bufet. I diu, i què hem de fer? Diu una venda, què hem de fer? Diu, on hem d'anar a veure si trobem un pastoret que tingui una vestimenta bé, d'aquestes més rudes, més rústiques, i tu li te canvies el vestit. I si te canvies el vestit vas d'home i on anava a cercar feina. Molt bé, caminarà, se troba un comellar, i en aquest comellar se troba un pastor que toca una fronteta. I ja li han escomes i ja se posen a canviar-se els vestits. Molt bé, ara caminarà, se'n van cap a una casa, i quina casa se troben? Se troben al palau del rei i la reina. I en el palau del rei i la reina se troben dos criats ben desenfeinats, ajuguts a terra, allà una pipada va, pipada ve, etc. I aquella li demana, quan ho dèiem en això, alabat sia Déu, això mateix, alabat sia Déu. I doncs per sempre sigui elevat, li van contestar. I diu, què voleu, senyoret? Diu, voldria una feina, podries demanar al teu senyor si en teniu? Diu, sí, ara vaig a demanar molta pesa seu, se n'hi va, amb les ombres baixes, se'n va cap. Va, torna de seguida i resulta que sí, que hi ha una feina per ell, que és anar fent els estables, perquè no hi ha ningú que faci de fer els estables. I molt bé, com aquell lotet xerrava tan bé, era tan guapet i tal, li van demanar, diu, i quin nom tens tu? I aquell que no ho sabia, i diu, doncs ell. I de l'ordre serà ara, a partir d'ara. Bé, aquest doncs comença a fer aquests estables, i no podem imaginar que amb un tres i no res, ha fet net, ha ordenat, té tots els cavalls aquí on toquen, el seu cavaller que també és allà de dins, i resultarà que el rei ho va veure. Quan el rei ho veu, diu, se'n va la reina i li diu, escolta que tenim els estables que són més nets que la nostra cambra. Diu, sí, se'n va veure la reina quan me'l veig, diu, no pot ser això. Així que me'n vaig, així que aquest cambrer, aquest donzell, se n'ha d'anar en el lloc del meu cambrer. Molt bé, canvien de criats, s'ensenyen, canvien, i aquella cambreta del rei i la reina com anava, més polida que això, més completa, el que vulgueu imaginar. I el van arribar a estimar com si fos un fill seu. Però clar, que en tenien de fills, el rei i la reina en tenien un de fill, que no sabem el seu nom, però és el fill del rei i la reina, i aquest fill se miraven en donzell. I aquest donzell no pot ser mai que ho tingui que faci tan bona cara, i amb aquesta planta que feia, i quasi no es podíem imaginar una altra cosa, però no, ell se'ls va ficar una cosa dins el cap que aquest donzell era més donzell que donzell, i amb això se n'anava a roncar sobre ell, son pare i sa mare, i dir-lo, mare, que aquest donzell és més donzell que donzell, i sa mare que no. I fins un moment ja no va per pus i li diu, escolta, li farem una prova. I aquesta prova, ara és la reina, diu, amb aquesta prova sabrem si és donzella o si és donzella. Molt bé, avui vespre quan t'escopi, li poses un coixí de plomes en el seu llit. L'endemà de matí, si aquest coixí està mal garbat, està molt malament, doncs serà donzella. I si està igual d'estufat i com si no l'haguessin tocat, serà una donzella. Molt bé.
Al vespre, doncs, sempre se n'anava a donar a menjar un pot de pa i unes cabelles. Les cabelles ja sabia, la prova li conta doncs ell. I el noi ben alerta a que li trobassin. L'endemà al matí quan se va aixecar, ben capotonades, ben que li conta punys en aquell coixí, perquè no li trobassin. Molt bé. El príncep, el fill del rei, quan ho va veure, bueno, estava que no hi cabia amb ell. No pot ser. I sa mare, un bou beneit que ja tot era jo, que era un donzell. Molt bé. Al cap d'un parell de dies, el nen torna a pensar el mateix i no hi ha manera, perquè aquell home era ben caporrer. I tornava a anar el mateix. Resultarà que sa mare no podrà gust, començarem amb una altra prova, i la prova és anar a fer una volta i veure el carrer de les Filoses i el carrer de les Espases. I resultarà que ella, quan li comenta, perquè li deia això, diu, si vas a veure el carrer de les Filoses i ella li encanten i no pot esperar, serà una dona, i serà un home, si li agraden les espases. Tornava a donar pa a el cavallet li dona com t'has fet, i s'anirà, i ell ben alerta de tot això, i començarà a dir, quan veus les Filoses, diu, però, mira, que mos hem de fer filadors, nosaltres, i ara què hem de fer? Que ell els mirava, i el príncep sempre deia que sí. Diu, però si aquesta és molt fina, però si aquesta fusta, no sé què. Ella passava, i el se'n van a veure el carrer de les espases, i amb això que ella comença a mirar la punta, si es doblegava o no se doblegava, que si l'altra era molt fina, que mirava de caire, etc. I aquell príncep estava fart, que aquell només s'ha mirat les espases, i clar, l'altra vegada tornava a ser un donzell. Bé, així passen unes quantes de proves. Passa una altra de prova que serà que han de mollar els cans. Han de mollar els cans al mig d'un hort perquè els han de dur passejats, segons el que ha dit la reina, i és un camp però de lli. I un camp de lli és d'aquí on se fa la plata que s'estreu per fer uns teixits més fins que hi ha. Si ella diu que no el vol de fer més mereix serà donzella, i si no serà donzella. Molt bé. Mollen els cans i a davant hi havia un bonís també i els fuats per allà de dins. I ella, a més de dir, ella és donzell, a més de dir no, això no pot ser, ella que diu, fugir, va, fugir. Descava encara més. Llavors podeu imaginar com estava aquí i com estava la reina. La reina, beneitazo, que ets un beneitazo, que no ho vols, que ja t'ho deia, que més d'11 anys, deixa-ho fer. Passen setmanes i aquell torna a repicar els alls, torna a sucar els alls. I llavors passen les setmanes i la reina li diu, mira, aquesta és la darrera, ja no vull saber respost, aquesta és la darrera. Si és donzell, serà donzell i no mos tornaràs a dir res més, i si és donzell, doncs també, no? Així. Què faran ara? Aquest pic serà fort, perquè aquest pic és, poses a untar, li poses el millor collar de perles i de diamants. I mollar un conill i es que anirà darrere el conill. I tu, jo el que he vist ha estat que en donzell sempre ha d'anar a menjar en el cavallet abans de fer la prova. I com que aquest pic no tindrà temps d'anar en el cavallet perquè l'ajudi, perquè l'ajudi no ho sé si l'ajudava o no, però això, ell partirà a córrer i ja veuràs com veure què passa. Però el que passarà que ja després en el final diré una cosa quan ell comença en el collar de diamants. Diré que acaba de morir el seu cavallet. I si ella diu mesquina de mi, serà donzella, i si diu mesquí de mi, dirà donzella. Molt bé, i això passa. Dona ordres als criats, als prínceps, de que mollassin un conill, ell posa un collar de diamants i de perles i va per endavant. Ui, és que tenim que m'ha falta la meitat de pantalla, encara en aquests moments. I de passa això, li diu, donzell, mira tot d'una, pega per crits, aquell home no estava desesperat. Ben, en donzell, què passa? Vés escapat que tenim escar, que se n'ha de pensar un millor collar de perles. Què me diu ara, senyor rei, o senyor príncep? I se n'hi va corrent alça totes les ciutats, i després tornarà en el collar de diamants, que tornarà a la senora bona, que vols res, si no hagués estat per tu, i ell diu, no, jo no vull res, i amb això que ve la reina i diu, escolta'm, que m'acaben de dir que d'una mala d'entrada s'ha mort el cavallet. I aquell diu, què ha passat? I de vegades és això. Mesquina de mi, va caure llarga com era, va caure com es pot.
I tothom, el rei, i era bona, que era una donzella, com pot ser, ja tenia raó el fill del rei. Està provada, llargada en terra, criden els metges arriben, tot donen la despesa, li posen el millor vestit i se miren el príncep i Dendó. I bueno, què passa? Si el príncep ja estava enamorat, ella, suposant que també, i ell només volia que se'n Dendó. Son pare i sa mare dient, si només se pot casar amb Dendó, que t'hi pot casar. Li demanen i ella diu, demanaré 3 dies per pensar-m'ho. I amb això, bé, no sé si m'he d'aturar, perquè aquí me falta la meitat de sabor, me falta un poquet. Però bueno, bé, ella diu, però no vull anar a plorar el meu cavallet, me deixo no el tenim enterrat, i amb això què passa? Què passarà a mi? Que li diuen, però si això era una farsa, si això era només perquè diguessis això, diu que no, és més contenta que pegava vots. La van acompanyar a veure el cavallet, i després de veure el cavallet, i com de ser ells dos d'amagat el que havia passat i que passava, diu, saps què has de fer? M'has de seguir a mi, si tu em confies en mi, m'on anam, anam a poc a poc de puntetes, m'on anam a poc a poc, i després jo ja faré la resta. Fa la resta, bé, se'n van i parteixen, és capaç. Caminaven de vespre i en de dia no. Quan va passar això, va resultar que van tornar a l'Oca, sobretot els prínceps. I pegaven poc per les parets, les rebassava els cabells, etc. Què va passar? Que son pare i sa mare cercant una dona que sabia el dimoni on se colgava, que era una vella, que era safada, i la safada va donar un consell al príncep i la va anar cercant, però resulta que el príncep és un poc curt que no veu les coses i sempre li posaven una trampa, que si un dia quan les trobaves, cap de 7 dies que els havia trobat, uns se transformaven en carbonell en sitges, després al cap de 17 dies se transformaven en escolanat i en una esglésieta, i si no era amb vaquera, amb un hortolà i una sínia. I sempre se sabia que dius que no els agafaràs, que no veus que no podràs, i bé. I què va passar més en el final? En el final va resultar que la quarta vegada que se torna a trobar, el cavallet diu, ferra't fort, puja damunt mi, i què passa? Comencen a córrer, i com que el cavall de fill del rei era volador, que volava, però no tenen ni d'explicar-vos tot això, a un moment donat resulta que alça diu, ara va, i el tenia ben de prop, alça la capa, li pega el posa per davant, i ja vos podeu imaginar, el clau que bota se'n va incrustar dins la boca del fill del rei, que cau en terra, mort, i plorant, pegant carits, ai, i amb això Dendó l'agafa i li diu, escolta, que ara ja mos poden casar perquè ja tens una Dendó i jo necessitava que tu tinguessis una Dendó per poder-me casar amb tu, perquè si no, no m'ho podia casar. I aquell plorava i reia la vegada i al cap de 3 dies feren les nostres, van fer festes i saraus i encara hi deuen ser, si no som morts. Moltes gràcies per estar aquí